es porta una mesura de govern lligada al tema dels barris i jo crec que això és una vergonya i no em cansaré de dir-ho. És a dir, s'acaba fent un plantejament en el que l'Ajuntament que intenta fer una cosa que jo crec que és molt greu i és posar comissaris polítics a tots els barris de la ciutat. 73 comissaris polítics nous hi haurà en aquesta ciutat. Aquest Ajuntament jo crec que està perdent el sentit comú, basant-se en que això són eines de gestió i de participació i d'apropament de la ciutat en els barris, es fa una cosa que no té res que veure. Uns moments de crisi no té cap sentit, però cap sentit, que tu facis aquest dispendi. Hi ha maneres d'apropar-se als barris, d'apropar-se a la gent, de buscar noves eines de planificació perquè els equipaments estiguin als barris. Nosaltres ho havíem portat a la nostra campanya electoral, però el que no té sentit de cap de les maneres és que la participació, la manera de gestió descentralitzada, sigui posant comissaris polítics. Ens puguem gastar aquesta milionada amb uns avets, primer he de dir que són lletjos, una porqueria, no? Que no acabo d'entendre que per què ens costen tants diners una cosa tan lletja i tan espantosa, no? Però és que a més d'això jo crec que és malbaratar els diners. Voler fer de la il·luminació una exhibició d'hipocresia de sostenibilitat a mi em sembla una vergonya. Que vas fotent uns arbres que fan pena, no? Que has d'agafar i pujar la bicicleta per posar-los en funcionament, i després aquest mateix grup, pues, escolta'm, li sembla bé pues, tallar tot un conjunt dels cines a nivell del Tibidabo. O sigui, jo crec que el grau d'incongruència que acaba fent aquesta gent és absolutament lamentable i vergonyós, i a mi em fa molta pena, i no crec que sigui la bona imatge de la ciutat. Són diners llançats que es podien haver utilitzat molt millor, no? Molt millor.